Bueno, jo crec que els devíem trobar en algun d'aquests contenidors que tenim aquí. Ara això ha canviat una mica. Abans, el 2005, els contenidors eren tots d'aquesta mida i ells els devien treure d'algun contenidor d'aquests, però no et puc dir exactament d'aquí. Quan jo vaig assabentar-me de que hi havia aquests documents, va ser perquè ells em van trucar allà a la feina i els vaig venir a recollir. No sé si n'hi havia més, però no dubto que hi hagués més cosa, perquè si no també ho haurien guardat. És una llàstima saber-ho. Sí, sap greu. Aquest és el despatx de la deixalleria i ells me'ls van deixar en aquest primer calaix. I els vaig trobar aquí dintre, ficats a dintre d'una carpeta, els vaig agafar i me'ls vaig endur cap a l'Ajuntament. Vas trucar en Jordi Vilamala. I després ja vaig trucar amb en Jordi Vilamala, que en aquell moment era l'arxiver itinerant, i a partir d'aquí ja es va engegar tot el que es havia de fer. Wow. Ja no recordo gaire més. També recordo que va venir el Rafael, no sé si al cap d'un parell de dies o així, per poder-ho veure, m'imagino, perquè la troballa devia ser important. Home, no es troba sempre, realment. No. Sí. Soc en David Molet, arxiver itinerant de Diputació de Barcelona i treballo a 17 arxius municipals de la comarca d'Osona. Quan vaig entrar a treballar a l'arxiu de Masies de Voltregà ja coneixia l'existència d'aquests pergamins. Són dels documents més importants de l'arxiu, òbviament. De fet, són els documents més antics que tenim a la xarxa d'arxius municipals. Molta gent va a la xilleria a portar coses. També és important assolir la xilleria com els encants. És important que tinguem aquests pergamins a l'arxiu municipal perquè els podem custodiar i conservar amb les condicions de temperatura i humitat correctes, i els tenim a disposició de consulta pública, també. Soc Rafael Dinebre, soc un dels arxivers itinerants de l'Oficina del Patrimoni Cultural de l'Arxiu de Barcelona. Aquest és el més antic, aquest és de 1111. Aquest seria el més modern, diguem, de 1197. Estan datats pel Rei de França, que és el còmput que es fa servir habitualment fins 1182, aproximadament. L'últim, que és de 1197, ja està datat per any de nativitat. Comenten transaccions normals o quotidianes. En aquest cas tenim dues donacions, un establiment i dos testaments. Surt de Vinyoles, surt de Cipòlis, surt de Lorreig, surt també probablement una de les referències més antigues de la Beba. Una de les primeres coses que ens va agradar l'atenció era que la part del darrere tenien anotacions fetes molt modernament i amb bolígraf. Vam poder fins i tot identificar la lletra de la persona que havia escrit, que era el doctor Barginent, que a la seva època, lògicament, era un referent per qualsevol que tingués documents antics. El que resulta més intrigant és que els documents també tenen, estan, a part de la inscripció que va fer el doctor Junyent, també tenen una documentació, una numeració feta ja antigament, tenen número. I un d'ells té el número 124. Això, nosaltres n'hem recuperat 5, però això vol dir que com a mínim hi havia 124 pergamins. Localitzar tots la resta del fons de què podien haver format part d'aquests documents, evidentment, ens donaria moltíssima informació. Tant per entendre aquests mateixos pergamins com també perquè segur que havien de portar molta més informació sobre la zona aquesta que, a més, ja l'ha afegit que l'arxiu parroquial de Vinyoles es va destruir el 36, per tant, d'aquesta zona, tret del que ja pugui haver de sortir de fons patrimonials i de la documentació municipal, que ja és al segle XIX, no hi ha altre fons possible. Llavors el dubte és, evidentment, què pot haver passat des del moment en què el doctor Junyent revisa i veu els documents i el propietari se'ls torna a casa seva, fins que apareixen en un lloc tan insospitat com pot ser una xilleria.